nostre grup també entenem, i així ho estem exercint, que la seguretat és un dret fonamental i, per tant, una prioritat que treballem cada dia amb l'objectiu, òbviament, de donar també, i entenem que és una política pública de primer nivell i, per tant, que el que cal és donar tots els instruments per tal que aquesta es pugui exercir amb la màxima solvència. Deixin-m'ho dir també, sense estigmes, s'ha dit abans també aquí, i per tant, com els deia, aquesta és la línia amb la que nosaltres ens trobaran treballant. De fet, com els deia, la multireincidència és un problema que interpel·la totes les administracions i hem vist canvis en alguns àmbits per precisament intentar donar sortida a aquesta problemàtica. Ho hem vist amb la creació recent del Comitè Nacional de Seguretat i Justícia. El que busca és la coordinació d'accions entre els diferents departaments, sobretot d'Interior i Seguretat, per precisament ser molt més àgils en aquest aspecte. També la setmana passada just es van anunciar mesures com el nou Pla Director d'Inspecció i Avaluació per establir mecanismes i millores constants. També s'està treballant per ampliar l'escala de facultatius, també com a via d'entrada per aconseguir més talent i especialistes, i també la investigació, la lluita contra el cibercrim, que al final també és un dels elements que en aquests moments està creixent més en les estadístiques que també s'han vist. I, òbviament, també incrementant la seguretat, amb més patrullatge, en aquest cas de les ARROs i altres plans que estan en agenda política en aquests moments. Per tant, es posa de manifest el compromís per millorar la seguretat de la ciutadania d'una forma immediata i transversal i, per tant, sense demores. Però també, com els deia, òbviament, aquest ha de ser un debat seriós, amb una dimensió integral, que també en recordava algun altre diputat, i també amb la reflexió conjunta i defugint de populismes que de vegades hi caiem. Per tant, com vostès també deien, per donar solucions a una problemàtica que ens afecta a tots els municipis i, per tant, que també interpel·la els alcaldes i alcaldesses del país, no ho podem fer sols i, per tant, necessitem dels canvis legislatius que també ajudin a fer-ho. Deixin-m'ho dir que també cal, precisament perquè hi ha altres administracions que també són les que han de produir aquests canvis, que requereix aquest consens tant a Catalunya com a Espanya, i per tant aquí també els demano tota l'ajuda i tota la complicitat per fer que això sigui possible també en aquests estaments que són finalment els que ho han de fer. Per finalitzar també, deixin-me agrair i fer un especial reconeixement i esment a la gran tasca que realitza des de tots els municipis, jo crec que per fer front en aquest problema de la seguretat. Crec que tots els alcaldes i alcaldesses hi estem absolutament compromesos, i també els cossos i forces de seguretat que estan constantment treballant per garantir la seguretat en els nostres municipis i, per tant, fent un gran esforç també de coordinació amb les policies locals i, per tant, també en aquest sentit cal seguir treballant. Com els deia, com que ens sentim absolutament interpel·lats amb aquesta qüestió, ens preocupem i ens n'ocupem i, per tant, creiem que anem amb la línia com hem fet amb altres mocions, mantenim, com els deia, una coherència política amb aquesta moció que vostès ens han presentat. Avui li donarem suport. Gràcies.